representació de tots els professionals, tots els psicòlegs de l'equip de Desenvolupament Tècnic General de Barcelona, per tant, són 8 persones en total que han col·laborat en algun moment en l'elaboració d'aquest producte i que us hauríem tocat a nosaltres, però podria estar qualsevol d'ells. Bé, avui presentem el fruit de pràcticament 2 anys de feina, mentre que vam començar a debatir una mica el que fèiem, perquè ens interessava aquest tema, començar a documentar-los, fins que finalment van entregar el treball. Doncs ha sigut un període molt, molt ampli, molt profitós realment per nosaltres, en el qual hem pogut aprendre moltes coses sobre el tema de l'abús sexual infantil. I el que nosaltres hem pretès en tot moment durant aquest període de 2 anys doncs ha sigut posar el nostre granet de sorra, com a professionals en l'àmbit forense, en el coneixement de la realitat dels menors abusats sexualment, que en un moment o un altre passen per el jutjat, passen pels jutjats i són objecte d'algun tipus d'intervenció per part d'operadors jurídics, de pèrits, etc. Cal tenir present que hi ha molts estudis sobre abús sexual infantil en l'àmbit internacional. Són molts menys ja els que podem trobar en un àmbit nacional i més encara menys en un àmbit local com el de Catalunya. I hem de dir també que estudis que treballen amb mostres judicials o forenses, a menys que podien emmarcar-se dintre d'aquestes categories, trobem realment una proporció insignificant, atès que la majoria d'estudis provenen d'un àmbit clínic. No? Aquest fet és el que ens va una mica motivar i impulsar per tirar endavant aquest projecte i bueno, avui presentem una mica els principals resultats. Sense més, no? Comencem a presentar una mica la introducció. Primer l'interès, no? Una mica la justificació de per què fèiem, acabo una mica d'exposar algunes de les raons, però s'ha de tenir present que els menors que arriben al sistema judicial doncs, com víctimes d'un delicte contra la llibertat sexual, presentant una alta vulnerabilitat en raó de la seva edat, de les seves característiques i especialment perquè no han completat encara el seu desenvolupament psicosocial, estan encara en un procés de socialització. Els menors poden veure's afectats tant per l'agressió en si mateixa, que indubtablement doncs, deixa una petjada molt important, però també i especialment per la victimització secundària que pot sorgir arran del seu pas per l'administració de justícia, per el circuit penal, el circuit legal, i també per les actituds de les persones de l'entorn que rodegen, que viuen al voltant del menor. També és un motiu d'interès important en la nostra investigació. Els objectius serien conèixer de primera mà les característiques psicològiques, sociodemogràfiques i judicials dels menors que arriben al nostre servei i que per tant han denunciat abús sexual a la província de Barcelona. S'ha de tenir present que l'àmbit territorial de la recerca corresponia a la jurisdicció penal dintre del que és la província de Barcelona, que és l'abast del nostre equip. I hi hauria, era fer una foto, fer una radiografia del tipus de menor que acostuma a passar pel nostre servei, realment no hi havia dades en aquest sentit. I hi hauria també altres objectius secundaris, com comparació amb altres estudis, creument de variables en algun moment amb altre tipus de dades, factors de risc o factors de protecció, però bueno, això en principi quedava en un segon pla perquè el que més ens interessava és tenir aquesta foto, aquesta radiografia una mica del tipus de població que teníem habitualment. El disseny de la recerca, molt breument, diré que la mostra consistia en 100 menors, presumptes, i dic presumptes perquè encara no hi havia una sentència judicial i per tant legalment no es podria dir pròpiament que fossin víctimes, però eren presumptes víctimes d'abús sexual, agressió sexual o qualsevol altre delicte contra la llibertat d'indemnitat sexual, que van ser valorats en el nostre servei durant el període d'un any, en concret de setembre del 2008 a setembre del 2009. També era corresponia a aquests menors amb causes, procediments judicials, en les quals fou competent un jutjat de Barcelona ciutat o de les diferents comarques de la província de Barcelona. La metodologia, molt ràpidament també, seria vam fer una revisió, com és habitual en aquest tipus d'investigacions, una revisió àmplia de tota la literatura científica i d'investigació relacionada amb el nostre àmbit d'estudis sobre abús sexual infantil. Es va construir un llistat de variables rellevants pel nostre estudi amb la finalitat de construir una plantilla de captació d'obtenció de dades. Es va redactar un manual d'instruccions on es definia operacionalment i en detall cadascuna de les variables i els corresponents valors de resposta. I es va buidar tota la informació de cada cas, de cadascun dels 100 casos, es va buidar mitjançant aquesta plantilla d'obtenció de dades fins que va obtenir la totalitat de la mostra. Evidentment es van fer reunions periòdiques als psicòlegs integrants de l'equip per tal d'una mica de fer les oportunes correccions o il·lustracions si era necessari. I finalment van fer una anàlisi estadística de les dades que, com podeu comprovar, és una anàlisi purament en aquest cas descriptiva, parlem bàsicament de freqüències i de percentatges, tot i que en un segon moment es plantegen també fer un tipus d'anàlisi estadístic més complex.
Les variables analitzades en el nostre estudi doncs, correspondrien, en vam decidir establir tres moments temporals per ordenar una mica les dades i per tant van agrupar una sèrie de variables que les van identificar com a antecedents del delicte i aquí era tot allò que presentava el menor i el seu entorn abans, diguem-ne, de l'ocurrència de l'esdeveniment d'aquest delicte i del seu pas pel sistema judicial. És a dir, com era la família d'aquest menor, com era l'entorn social d'aquest menor, com era pròpiament aquest menor a nivell de característiques personals, des de personalitat, psicopatologia prèvia, problemes de salut, problemes de conducta, etc. etc. En un segon moment van agrupar les variables que van considerar que eren, que corresponien a característiques del propi fet delictiu, del propi delicte, i aquí veiem aspectes com tipologia del delicte, cronicitat, característiques de l'acusat, coexistència amb altre tipus de delictes o de maltractaments, etc. etc. I finalment, amb un tercer grup de variables, vam agrupar tots els factors que podem considerar que serien conseqüències del delicte. És a dir, com es va afectar l'entorn del menor, com es va afectar el propi menor i totes les variables relatives al procediment judicial que es va engegar arran de que es formula la corresponent denúncia. Aquí van analitzar, per exemple, el tipus de demanda judicial que acostumaven a tenir, si hi havia o no relat d'abús, si existien altres informes o entrevistes sobre els fets, i tota l'afectació, òbviament, tant física com psicològica, del menor i del seu entorn. Abans d'entrar al que seria pròpiament els resultats, hem de dir una advertència important, una advertència prèvia, i és que hem treballat amb una mostra molt peculiar i molt selectiva. Què vol dir? Doncs que en principi només hem integrat al nostre estudi casos en els quals s'ha interposat una denúncia d'abús i en els quals la instància judicial ha considerat necessària la nostra intervenció. Això vol dir que no tots els casos que es denuncien són derivats pel jutge del nostre servei, sinó que és únicament que el jutge considera que la nostra intervenció professional és necessària. I a més parlem de casos de sospita d'abús i no casos confirmats, atès que la nostra intervenció és prèvia, és normalment a la fase d'instrucció i per tant és prèvia a la sentència judicial. Tenint en compte aquestes premisses, hem de ser molt prudents a l'hora d'extrapolar aquesta informació a la població general. Podem començar una mica a nivell de resultats concrets per característiques de la mostra. En quant a la procedència d'aquesta mostra, veiem que les tres quartes parts pràcticament dels menors són nascuts a Catalunya i hi ha aproximadament una quarta part de menors estrangers, fonamentalment sud-americans, a nivell de procedència. En quant a l'edat, la majoria de la mostra té entre 9 i 11 anys, per un cantó, o bé entre 12 i 14 anys. Això vol dir que en el rang entre 9 i 14 anys es podria agrupar el 53% de la mostra, aproximadament. En quant al gènere, en quant al sexe, la majoria de la mostra, tres quartes parts són nenes, en concret eren 73 nenes, i una quarta part, uns 27, eren nois. Eren nens. A nivell d'antecedents familiars, i comencem a valorar algunes dades interessants d'aquest estudi, van veure que pràcticament la meitat de les famílies, un 44%, tenien un perfil tradicional, van valorar diferents tipus de família, i quan parlàvem de perfil tradicional enteníem que el pare i la mare biològics convivien conjuntament amb els menors. Aquesta majoria de famílies tradicionals anaven seguides d'un 27% de famílies monoparentals i només un 16% de famílies reconstituïdes. O sigui que el model familiar predominant era un model que podíem dir, entre cometes, tradicional. Més de la meitat dels progenitors de la mostra són espanyols i la majoria de pares forans, igualment quan parlaven dels menors, també són d'origen sud-americà. En un 38% dels casos existia una dinàmica relacional conflictiva entre els cuidadors del menor. Hi havia algun tipus de conflictivitat entre els dos progenitors. I una dada també que es va sorprendre relativament és que en un 70% de la mostra es va valorar que l'estil educatiu dels progenitors era globalment adequat. Dintre de les nostres valoracions vam entendre que era un estil realment apropiat o adequat a les necessitats educatives dels menors. Només s'havia donat una intervenció de servei social sobre el nucli de convivència habitual en un 30% dels casos, prèviament a la denúncia d'abús sexual. Tot això ve a dir que les famílies una mica dels menors de la nostra mostra no són famílies especialment desestructurades, tenen un perfil bastant tradicional
i són relativament funcionals, educativament i socialment, en general. En un quart, una quarta part de la mostra, per tant parlem d'una minoria clara, apareixen algun tipus d'antecedents a la família, bàsicament per violència domèstica entre els membres de la família, tret del menor, òbviament, per consum de tòxics o per psicopatologia d'algun tipus. L'antecedent menys freqüent és el d'abús sexual, el qual només es recollia amb un 16% de les famílies dels menors. Per tant, no eren famílies on hi haguessin antecedents d'aquest tipus. A nivell d'antecedents personals, ja dels propis menors, una de les primeres qüestions que vam investigar va ser una mica els trets de personalitat predominants en la mostra. Van establir una sèrie de trets psicològics de personalitat més representatius i vam veure que els tres trets predominants a tota la mostra eren els trets de conformisme, submissió e introversió, que estaven presents en una forquilla entre 30-40% de la mostra. No es van apreciar diferències significatives per sexe. Aquí veiem les dues gràfiques, la gràfica de dalt seria la gràfica de les nenes, la gràfica de baix inferior seria la gràfica dels nens. Podem visualitzar ràpidament que els tres trets més abundants en les dues gràfiques són els mateixos, són introversió, conformisme i submissió, per tant no hi ha diferències per sexe, però en altres trets sí que vam veure unes certes diferències. En concret, la inhibició estava més present, era més freqüent en les noies que en els nois. Les noies presentaven amb major freqüència que els nens trets d'histrionisme i d'autopunició, i per contra els nois es mostraven més rudes, amb un tipus de contacte més ruda. Cal destacar també que en un 95% de la mostra es va descartar tendència anòmala a la fabulació, sempre que parlem de menors i parlem de testimoni de menors on planeja una mica el dubte de la possible fabulació. I en aquest cas vam confirmar que en la majoria immensa dels casos, perquè van 95%, no hi havia cap actitud fabulatòria o cap contingut fabulatòria en el relat, en el discurs del nen. En quant a psicopatologia prèvia, vol dir que era psicopatologia que presentava el menor ja amb anterioritat al fet delictiu, a la denúncia, el que vam veure és que els trastorns més prevalents, més freqüents, eren trastorn d'aprenentatge, 7 casos, seguit del trastorn psicòtic i trastorn de l'eliminació, trastorns relacionats amb el control de l'esfínter, amb 6 casos aproximadament cadascun. I per últim es van obtenir 5 casos que hi havia un diagnòstic, es podia formular un diagnòstic o ja estava establert, de TDA, de trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Hem de destacar en tot cas que la freqüència, el número de casos per cada categoria, com podeu veure, és molt reduïda. Estem parlant de 5 casos, de 6 casos, de 7 casos, era una mostra de 100. Per tant, no eren nanos tampoc que presentessin habitualment algun tipus de psicopatologia prèvia. I ja per acabar la part d'antecedents personals, no es va trobar cap cas, cap menor, que abans de la denúncia, que abans d'iniciar-se la nostra intervenció, tingués trastorn depressiu, no es va obtenir cap cas. En menys d'un 20% dels casos els menors presentaven algun tipus de problemàtica conductual, estem parlant de menys d'una quarta part, i les que vam veure que tenien més freqüència eren problemes de conducta en l'àmbit escolar i familiar, seguit de problemes de conducta en l'àmbit social. Una quarta part dels menors, una mica més d'una quarta part, un 28%, eren menors que estaven fent tractament psicològic o tenien una visita programada en algun dispositiu de salut mental amb anterioritat a la revelació dels abusos. Hola, bona tarda. Jo ara continuaré parlant de lo que són les variables del delicte, característiques pròpies del fet delictiu. Bueno, en la nostra mostra s'ha fet palet, s'ha vist que clarament l'abús sexual ha estat majoritàriament el que més ha denunciat, en un 85% dels casos. Això vol dir que no hi ha hagut violència dins del delicte, ni de l'abús sexual denunciat. I només un 13% sí que van denunciar agressió sexual, implicant una certa violència dins d'aquest delicte. Quan la durada de l'abús, en més de la meitat dels casos, un 54% de la mostra, es tractava d'un abús crònic. Això
vol dir que es perpetua durant un temps. Posem de manifest una dinàmica relacional entre l'abusador i la seva víctima. Normalment, aquests delictes de crònic el que fan és crear uns vincles, uns lligams entre l'abusador i la víctima per poder perpetuar durant el temps aquest tipus de delicte. Continuem amb les variables delictives. En un 40% dels casos, l'agressor ha estat un membre de la família, del menor. Membre de la família, pot ser pare, pot ser oncles, avis, etc. I en un 37% dels casos, l'abusador era una persona de l'entorn de la víctima, o sigui, conegut. Donat això, quasi tres quartes parts dels menors que nosaltres hem vist ha estat abusat o presumptament abusat, no? Per algun conegut o algun familiar, o sigui, alguna persona que tenia contacte directament. Només en un 12% dels casos, la víctima i l'abusat no es coneixien. I en un 6% dels casos, el presumpte abusador era un professional que tenia relació amb el menor. Continuen les variables delictives. La franja d'edat més... En la majoria dels casos, la denúncia ha estat formalitzada per un familiar de la víctima, en un 74%. I seguit ja per a molta distància, algun professional relacionat amb la víctima, ja sigui escola, serveis socials, etc. Que només ha estat un 37% dels casos que nosaltres hem vist, la nostra mostra. I només en 7 casos va ser la pròpia víctima la que va interposar la denúncia. Això també ja concorda, no?, amb que es tracten de menors en situació d'indefensió i vulnerabilitat. Respecte a el que són les entrevistes prèvies abans de la nostra intervenció del servei, la majoria dels menors, un 63%, havia realitzat prèviament 2 o 3 entrevistes. I en un 98%, com a mínim, havia fet una entrevista. Ja sigui, aquestes entrevistes podien ser per propis familiars, la majoria en aquests casos, un 93%, o ja sigui d'unitats hospitalàries, policia, judicial, etc. En aquestes entrevistes prèvies s'ha obtingut un relat d'abusos sexuals per part del menor en el 94% dels casos. I en el 75% dels casos, o sigui, en unes tres quartes parts, no s'ha detectat coexistència amb altres maltractaments. Aquí hem de dir que nosaltres hem separat perquè, clar, molta gent podria pensar que el propi abús ja també conlleva un maltractament psicològic. Sí, però nosaltres l'hem separat de cara a la mostra, ho hem dividit. Ara parlaré del que són les, probablement també, variables delictives o les conseqüències del delicte. El nostre servei intervé a demanda judicial. Aquesta demanda judicial que ens arriba a nosaltres, en la majoria dels casos, tres quartes parts, ha estat demanat el que diem un PSER, el programa de suport a l'exploració judicial, que és la presa de declaració del menor, dins d'un context judicial, dins del que és part del judici d'instrucció, podríem dir. En aquests menors que nosaltres intervenim, en un 67% dels casos van ser valorats com creïbles i en un terç indeterminats. L'indeterminat no vol dir que no hagi estat abusat, senzillament que des del nostre servei no es pot assegurar que el que està dient pot ser compatible amb un abús. I en només 2 casos van determinar que no eren creïbles. El 83% dels casos, un cop es va revelar els abusos o els fets, van rebre suport familiar. Això ja coincideix amb el que ha dit abans el Carles, que
la nostra mostra, les famílies eren bastant estructurades. La mesura de protecció més usual que s'ha fet ha estat la restricció i interrupció de contactes amb l'agressor, l'allunyament, directament. I només un 4%, o sigui, 4 casos, van tenir lesions físiques, embaràs o avortament, com a conseqüència dels presumptes agressors. Sense diferenciar per sexes, després ja sí que parlarem més diferenciat, es va trobar com a afectació psicològica en la meitat dels casos. O sigui, els menors presentaven una certa afectació psicològica. La més freqüent va ser la sintomatologia ansiosa i la posttraumàtica. Només en 10 casos va presentar conducta sexualitzada, els menors, arran dels abusos. No apareix una cap sintomatologia depressiva a la mostra, això també coincideix amb que ningú menor presentava sintomatologia depressiva abans del delicte, i gairebé la meitat de la mostra ha fet tractament psicològic arran dels abusos. Això significa que un cop van revelar els abusos, es va denunciar, es va posar tot el procés en marxa, es va doblar la proporció de menors que feien tractament o que hi van iniciar un tractament. I també trobem important que en un 16% de la mostra, familiars propers al menor han necessitat també tractament, o sigui, que és una víctima secundària. En molts casos, familiars, ja sigui pare, mare, que estava molt afectat per el fet d'iniciar. També com a conseqüència del fet denunciat, els abusos, 13% dels casos va haver un canvi de residència familiar arran dels fets. Això és un tancament d'una dinàmica familiar existent i començar una de nova. En la meitat de la mostra es van produir canvis en les seves relacions familiars arran dels fets denunciats. I l'actitud més freqüent dels menors envers de l'agressor va ser el rebuig i la por. En quant a l'afectació psicològica, aquí sí que diferenciem per sexes. La taula de dalt són les nenes i la de baix són els nens. En les nenes hem vist que majoritàriament presentaven més ansietat, un 34%, en comptes els nens un 26%, simptomatologia posttraumàtica, un 41% en les nenes i només un 19% en els nens, una minva de rendiment escolar i una dissociació emocional. Per contra, els nens presentaven més trastorns de conducta, un 11% vers a un 4% només en les nenes i sentiments de culpa, un 33% i quasi la meitat en les nenes. Això es diu que els nens tenen un perfil més externalitzat, cap a fora, i presenten més trastorns de conducta. Per contra, les nenes és un internalitzant del seu perfil i és una afectació més emocional. I els nens presenten molt més sentiment de culpa. Això podria ser per el manteniment d'uns contactes que per ells signifiquen uns contactes homosexuals, que per ells significa una major càrrega emocional. Són una miqueta desviats per ell. I també influeix molt el que em diran, no? Ja quasi per concloure, traiem les dades més significatives de la nostra mostra, podríem dir que el perfil del menor tipus de la nostra mostra, d'aquests 100 menors, seria d'una nena catalana, majoritàriament, i major de 9 anys, que sol pertany a una família tradicional, de pares espanyols, i a un estil educatiu parental adequat. Els tres predominants de personalitat són els de submissió, conformisme i introversió.
bueno, la mayoría de la muestra se ha descartado la tendencia patológica a la fibrilación. No hem vist cap disminució, i el tipus de delictiu més habitual era el d'abús sexual crònic, perpetuat per un familiar o conegut de la menor. La denúncia majoritàriament també ha estat interposada per un familiar de la menor, i no s'ha donat una gran coexistència habitual amb altres maltractaments. La demanda judicial tipus que ens demanen a nosaltres és sobre la credibilitat del menor i la petició del programa aquest que he anomenat abans, del programa de suport a l'exploració judicial. En general, es tracta d'un testimoni creïble i que rep el suport familiar. Les seqüeles psicològiques més habituals són les emmarcades en l'espera ansiosa i posttraumàtica, i els sentiments del menor vers l'agressor són de rebuig i de por. I amb això ja nosaltres hem acabat la nostra intervenció. Moltes gràcies per l'atenció.